Molt bona tarda, benvinguts aquí a la sala d'exposicions de la Fundació Caixa Vinaròs. És un goig veure-la tan plena. La veritat és que aquesta exposició que tenim aquí és sorprenent, suposo que per a tots. També agrair, com no, el 75 aniversari dels Nanos i Gegants. No moltes associacions vinarosenques poden dir que compleixen 75 anys, o sigui que hi ha moltes entitats que potser no han arribat a aquesta fita. I pues, bé, agrair-vos una vegada més el que feu pel poble, tot el que contribuïu a la nostra cultura i a les nostres arrels de mantenir-les per Vinaròs. I pues, aquí al costat pues, també presentar-vos a l'artista, el senyor Sergi Salvó, que és el, com que diu, l'alma mater de totes aquestes, o sigui, totes aquestes vitrines que teniu aquí dins plenes de diferents coses de la cultura i de l'art. Li donem la paraula a l'artista, ell que ens expliqui una mica la seva tasca. I, per supost, agrair als mitjans de comunicació també la difusió d'aquest acte, perquè això, doncs, evidentment, sortirà per tota la comarca i doncs, és bo que la gent s'assabenti de que tenim això aquí i que puguem vindre a gaudir-ho. Bona tarda. Donaré primer les gràcies a tots per estar aquesta exposició aquí. Sense ells no estaria això aquí. I explicaré una mica el que és l'obra. Val? Aquesta obra el que ve a dir i a plasmar és la societat on visc. I aquesta societat on visc ho plasmo des de la cultura popular, però no només de la cultura popular, sinó que també es pot veure doncs, que també hi ha reflexada doncs, coses socials com per exemple doncs, la música, també hi ha l'art, també hi ha esport, també hi ha una mica de tot, val? Més de la cultura popular, però hi ha una mica de tot. Llavors, podríem veure que si la veniu a veure, veureu tres formats. És una exposició amb tres formats. Una, que són les vitrines, que estan aquí al mig. Elles, veureu que les vitrines sí que parlen de la cultura popular, però a la seva manera. Vull dir, no és anar a veure una peça que t'explicarà com són els balls ni res, sinó que t'explica una mica o veus aquell drac, aquell gegant, aquell ball, però d'una manera diferent, molt diferent. És qüestió de mirar i descobrir-lo, no? També veureu que les mateixes pròpies vitrines, a sota hi ha vitrines musicals, que l'únic que faig és capturar una cançó i li poso el grup de música que estan tocant. Simplement és això, però els tenco dintre una vitrina. També és totalment diferent a la que hi ha dalt. Després podem veure que hi ha el format de fotografia. El format de fotografia és un conte que el volem convertir en un llibre que l'únic que ve a fer és capturar instantànies, fotografies de la societat on visc. Allà es veu més clarament que allà hi ha la cuina, vull dir, també hi ha esport, també hi ha art, també hi ha cultura popular, tema festiu. Allà ho veureu d'aquesta manera. És el mateix, però en format fotografia. Val? I després veuríem el que tinc aquí darrere, que són les façanes. Les façanes també és el mateix. Retrata la societat des de la cultura popular i altres que no ho és, coses que no són de cultura popular, però sí que són festives o no, val? Però és qüestió de mirar i de descobrir. Lògicament, és del que jo tinc més proper o llocs que jo hi he anat. I això també és molt important, les façanes que surten. Val? I a part d'això és vindre, descobrir i veure i bueno, si capteu alguna cosa bé, si no, pues, almenys veureu la tècnica que està feta en paper de diari o paper matxé. Val? I no sé, invitar a vindre a veure-ho i descobrir aquest món, que és petitet, és el meu, però bueno, jo crec que és divertit i val la pena descobrir-lo. Bona tarda a tots, moltes gràcies per vindre als mitjans de comunicació, moltes gràcies també a la Fundació Caixa Vinaròs per l'aposta que fa constant i per la cultura popular i apoyar les associacions del poble. Vull dir, igual, i doncs dins d'aquesta exposició s'emmarca dins de tots els actes que del 75 aniversari que han fet dels Nanos i Gegants. Per nosaltres ha sigut un repte, nosaltres feia anys que
anàvem darrere de Sergi perquè ja l'havíem conegut a diverses sortides, a diverses exposicions, un altre que tenia que va desaparèixer, però i vaig parlar amb ell i en seguida, pues mira, pues ne faré una de nova, truca'm al Giner i parlem-ne i tal. Aquest és el segon lloc on acudix, ve directament de Castelló i no res, més que res, pues invitem a tots a gaudir de l'exposició. Aprofitant aquest acte, el que la colla de nanos gigants volem donar també és, com tenim el vicepresident de la fundació, vull dir, tenim el record, sabem que Joaquinet Simó, que ens va deixar recentment, vull dir, feia una... Ell cada any, quan la trobada de nanos gegants de Vinaròs venia, feia les fotos a totes les parelles de gegants, després ens passava unes fotocòpies, nosaltres teníem que ficar-li el nom als gegants i tot a la fundació del carrer Larrabal Socors, vull dir, tot el que és la col·lecció d'àlbums estan totes les trobades any rere any, no ha fallat ninguna. Llavors, la colla de nanos gegants de Vinaròs han pensat, vull dir, continuar la labor que Joaquinet ens feia i continuar fent l'àlbum de fotos en record a Joaquín. Fem l'entrega perquè nosaltres cada any ens comprometem a anar completant l'àlbum de fotos per continuar la tasca. Bé, doncs a mi ja per acabar i per a tancar només me queda dir que convidem a tota la comarca, com ja han dit els meus companys, convidem també a totes les escoles, a totes aquelles persones que vulguin vindre. L'horari és de dilluns a diumenge de 6 a 8, però si algun grups reduïts, tant escolars com altres persones, volen visitar-ho pel matí, només cal que es fiquin en contacte amb algun membre de la colla o bé via Gmail a nanosigegants@gmail.com. Nosaltres ens ficarem en contacte i intentarem arreglar una visita, ja sigui de matí o per la vesprada. I moltes gràcies i esperem que vos agradi l'exposició.